Benvinguts a tothom, benvinguts, gràcies per la vostra atenció, gràcies per ser-hi avui. I hem arribat al final del projecte Redapta, i on tots vosaltres heu participat amb molta intensitat en els darrers mesos, i encantats de presentar-vos el final del camí, els productes obtinguts avui, i tindrem temps també per conèixer una mica dels avanços i dels passos propers, i també unes experiències des de la conca Bessona, des del riu Serpis. De fet, avui amb nosaltres tenim també Virginia Garofano, que és la nostra contrapart, gestionant i coordinant el Redapta les activitats que es desenvolupen al Serpis. I doncs res més, jo comparto la meva pantalla, de manera que podem escoltar tots junts una presentació de totes les informacions. Doncs anem a veure. Molt bé. Podeu veure la meva pantalla correctament? Sembla que sí, oi? Perfecte. L'únic problema que tinc jo és que no aconsegueixo veure els participants i doncs poder admetre les persones que vagin entrant. Això és un problema tècnic que tenim. Vols que comparteixi jo la presentació? Això seria una meravella, sí. Que necessito un segon, dic. Això l'entenem tots, merci. Ups, Anabel s'ha quedat congelada. La veieu? Molt bé, la veig, sí. S'hauria de posar en la versió presentació, modo presentació. Abajo. Sí, ja. Això. Pues vinga. Moltíssimes gràcies, Anabel. Molt bé, doncs gràcies a tothom. I això, les persones que van treballar en aquest projecte van ser l'Anabel i mi mateixa per la banda del CREAV en la Tordera i Virginia i Francisco per la part del Serpis. Gràcies, Anabel. Endavant. L'agenda del dia, avui tenim... crec que s'ha d'utilitzar l'eina a baix a l'esquerra, que tens clicant en la presentació. A baix a l'esquerra devries tenir els mandos, això mateix. Perfecte, doncs això que us deia, introdueixo els resultats, comptem amb la presència de la gent del Serpis per tal que podem afegir els testimonis de la nostra conca Bessona i després podem fer una petita conversa sobre valorant el projecte en el seu conjunt. Endavant.
Doncs ja sabem que ens enfrontem a reptes molt grans, ja hem viscut sobre la pròpia pell els fenòmens com les riuades, com la tempesta Glòria, i tothom jo crec que en aquest procés convé que és efectivament una necessitat urgent d'abordar aquests reptes d'una natura tan complexa d'una forma participada, transparent i amb les veus de tothom implicat i afectat. Per això el projecte ha fomentat l'ús d'espais de governança per al codisseny i la participació activa dels actors del territori per fer front a les necessitats d'adaptació. Sí? Com us deia, les àrees d'actuació han sigut el riu Tordera, el riu Serpis, però sobretot la iniciativa neix de l'interès d'involucrar unes plataformes ciutadanes, uns espais de governança que estan presents a les dues conques. Doncs per la riu Tordera hem comptat amb la participació activa de la taula del Delta de la Baixa Tordera i al riu Serpis amb la plataforma del Serpis. Sí? Les dues conques són bessones, tal com us deia, se semblen moltíssim. Són rius mediterranis, amb una superfície de conca molt semblant i condicions molt semblants, encara que el clima pot variar una mica, i ambes tenen un grau d'urbanització molt alt. I això sí, en quant a ús del sòl i a regulació hídrica hi ha unes diferències, perquè la conca de la Tordera té un ús d'horticultura intensiva i altres demandes d'abastament que determinen una sobreexplotació hídrica dels aqüífers de la conca. Al contrari, a la conca del Serpis tenim una activitat agrària molt intensiva de cítrics, de cultiu de cítrics, que té un impacte sobretot sobre la qualitat de l'aigua i sobre la regulació de l'embassament de Beniarrés. Doncs aquest embassament sí que regula els cabals i està alterant el règim fluvial natural del riu. Sí? Els objectius del projecte els coneixeu. Primerament, hem volgut elaborar una estratègia de reducció de la vulnerabilitat als impactes del canvi global a les dues conques. Hem volgut promoure un seguiment participatiu d'actuacions de millora de la morfologia fluvial i de la biodiversitat. I també hem volgut reforçar els conceptes d'innovació a la governança de l'aigua per als rius ibèrics. Hem fet una jornada que ha vist la participació d'altres espais de governança que se centren en la gestió de l'aigua de tota la península ibèrica. Sí? Doncs per cada objectiu hem tingut una full de ruta d'implementació que es detallen en aquesta diapositiva i que ens ha permès arribar als resultats finals d'aquest projecte. Doncs anem a veure més a detall. Sí? Per l'objectiu 1 hem fet un procés de codisseny, com us deia. Aquest codisseny s'ha fet en un cicle de tallers que s'ha basat en informació prèvia i en l'aportació de tots els participants. Doncs la visió cap a on voldríem anar, l'objectiu general de l'estratègia i una diagnosi sobre quin és l'estat de la qüestió avui s'han basat en treballs previs, però també en estudis científics. Avui tenim amb nosaltres representació del CEAP-CSIC, que va aportar molta feina en aquest part. També vam aprofitar els estudis de l'Agència Catalana de l'Aigua en ocasió de la revisió de la planificació vigent. També hem tingut una bona base per començar aquest procés de codisseny. S'ha obtingut un cicle de tallers i també monogràfics i al final els resultats d'aquest codisseny de mesures s'ha velat per tal que poguessin ser transferits als òrgans competents.
per una banda, aprofitant els processos participatius en marxa i també produint nous canals de comunicació, nous contactes amb administracions competents, així com la publicació d'una guia metodològica amb lliçons apreses per tal de fomentar la replicabilitat. Doncs això és una mica una visió conjunta de les pautes més importants que ens han permès arribar als resultats de l'objectiu 1. Això, en total, vam tenir 368 participants en total al procés de codisseny i vam tenir moltíssimes diferents activitats i molt d'interès per part de tots els participants. Doncs, al final, 368 participants en total del procés de codisseny. Ok? Doncs també tenim un anàlisi de qui va participar. Doncs tenim mapa d'actors constituïts per diferents grups d'interès en les dues conques i en la Tordera, sobretot, vam tenir persones amb interès personal, agricultura i turisme. I també podem dir que el grau de satisfacció sobre tot el procés, sobretot les sessions presencials, va ser molt alt. O sigui que vam poder comptar amb l'interès, amb l'entusiasme, amb la força de totes aquestes persones que van participar durant el nostre projecte. Sí? Doncs l'estratègia que hem produït té per títol una estratègia integrada per a la reducció de la vulnerabilitat als impactes del canvi climàtic al Delta i la Baixa Tordera. I respon el títol molt bé a l'objectiu general que neix dels participants a la taula i que vol recuperar els equilibris socials i ecològics del Delta i de manera transparent i participativa. Doncs creiem que això ha sigut la nostra missió. Sí? I això és el resultat. Aquí resumeixo algunes pautes. Tenim un índex reflectit aquí on es descriuen les diferents parts del document i que està a disposició de tots vosaltres a través del blog del projecte. També hem avaluat la feina feta i doncs hem aplicat un indicador que es va desenvolupar per avaluar si totes les parts estaven ben recollides i si l'estratègia que resulta d'aquest procés té un grau de coherència amb el que són les pautes de la teoria aplicada en la resta de la Unió Europea i també a nivell internacional, i si la nostra estratègia es correspon, compleix, diguem, amb un 62% de les característiques recomanades. I doncs, en particular, podem dir que hem sabut arribar de manera satisfactòria als objectius d'incorporar la participació, aspectes relatius al canvi climàtic i mesures concretes dins d'aquesta estratègia. Per l'altre cantó, òbviament, tenim unes mancances i tenim un 16% d'indicadors negatius. I això s'explica molt bé. S'explica perquè hem detectat que en l'estructura del pla li falta un pla de seguiment de la implementació del pla, de l'estratègia. També, en quant a la implementació, diguem, als aspectes relatius a la implementació incloses al pla, tenim una mancança que és que no tenim una avaluació d'impacte del pla i que no tenim un marc per a la revisió i la integració del pla en el futur basant-se en una valoració del seu impacte i del seu grau d'implementació. Doncs això són aspectes que van molt en conjunt i que són típiques de lo que és un repte de la integració, de l'adaptació dins dels plans de gestió en general. O sigui que aquesta idea de que l'experiència pot millorar la planificació per integrar les lliçons apreses en cada cicle, doncs
segueix sent un repte únic. Tampoc el pla ha pogut comptar amb un pressupost complet. Doncs totes aquestes mancances s'entenen perquè els promotors de la iniciativa no som administració pública i no tenim competències. I aquests aspectes estan íntimament vinculades a lo que és la implementació i el futur de les mesures, que efectivament és una responsabilitat més enllà de lo que podíem fer amb el projecte REDAPT. Sí? Les mesures incloses, aquí us he fet un quadre resum perquè no us dona temps d'entrar en detalls, però que pugueu tenir una visió de conjunt de quantes mesures corresponen a quals objectius estratègics. I com podeu veure, tenim una bona cobertura de propostes per objectius i, òbviament, no podem dir que sigui exhaustiu, però és un bon pas cap endavant i cobrim d'una forma transversal i complementària tots els objectius que ens havíem prefixat. Sí? Doncs els resultats, com us he dit, es nodreixen de molta feina prèvia. En particular, l'Isaac Tour Delta va ser un projecte previ al REDAPTA, també que va comptar amb el suport de la Fundació Biodiversitat. Es van obtenir 10 mesures d'adaptació amb un alt grau de complementaritat entre elles. Durant el procés es van eliminar les propostes de mesures que estaven en contradicció amb la legislació vigent i això ha sigut necessari per tal d'assegurar una coherència general del pla, però que indica també que hi ha idees que encara no han sigut recollides i que segurament hi ha molta feina per intentar millorar, complementar i amplificar tota la sèrie de mesures. Doncs, com us he dit, el desenvolupament de les propostes ha sigut molt possiblement valorat de manera molt positiva per tots els participants i també va suscitar molt d'interès per part de les administracions supramunicipals. I és interessant remarcar que ens va costar una mica més aconseguir l'interès a nivell municipal. Això també pot ser justificat donat que la metodologia i els enfocaments normalment no s'apliquen a nivell municipal, sinó és més comú en projectes de més àmplia mirada. Però és interessant saber que hem aconseguit generar interès també a aquest nivell i pogut plantejar aquest nou enfocament. Sí? El full de ruta reflecteix això i podem comptar amb diferents òrgans de la Generalitat de Catalunya que van expressar durant el tercer taller del procés de manera explícita que el cost, la sèrie de mesures que es van desenvolupar es poden i estan en línia, es poden integrar i estan en línia amb les planificacions actualment vigents o en elaboració. Per exemple, l'Estratègia Catalana d'Adaptació al Canvi Climàtic, que s'està desenvolupant, revisant ara, tindrà l'horitzó 2030 i això pot ser una referència molt bona per a fomentar la implementació de la majoria de les mesures incloses al nostre pla. Tanmateix, l'Agència Catalana de l'Aigua va participar d'una forma molt activa, clarificant aspectes tècnics relatius a la gestió de l'aigua, a la recuperació del temporal Glòria i molts altres aspectes, i el projecte va poder participar en el procés de revisió de la planificació vigent i les nostres propostes s'avaluaran dins d'aquest marc. El Departament de Medi Ambiental també ens ha dit que tot és en línia amb el que són els principis i conceptes que es volen promoure i tanmateix ha declarat interès en continuar a fer un seguiment i interactuar amb el que és la protecció del medi i la conservació dels espais, especialment en quant a gestió dels espais.
I el DARP, el Departament d'Agricultura, també va comentar que les mesures estan en línia amb les seves polítiques d'alimentació, de foment de l'alimentació de curta cadena, alimentació quilòmetre zero, segells de certificació de proximitat i estratègies semblants. També a nivell de diputació, que és les diputacions proveeixen eines molt importants per als municipis per tal que puguin implementar mesures i allà també s'han identificat diferents línies d'acció i catàleg dels serveis per poder implementar aspectes concrets relatius a les mesures. Així també el Consell Comarcal del Maresme, que en aquests moments està redactant un pla d'adaptació comarcal i que passarà les mesures que es proponen al ple comarcal per tal que es puguin donar també un suport des del Consell Comarcal. Doncs això creiem que sigui un resultat realment important perquè si les nostres propostes que s'han desenvolupat no tenen un recorregut, òbviament no podem dir d'haver aconseguit reduir la vulnerabilitat al nostre delta. Sí? Doncs el procés d'ecodisseny, ara no volia entrar en els detalls metodològics perquè no ens dona el temps, però m'agradaria remarcar que hem produït una guia metodològica que recull tot el procés, també lliçons apreses, totes les diferents passos que vam fer i també algunes pautes conceptuals. Doncs invito a tothom a mirar-s'ho i a utilitzar aquest document quan intentem fer un testimoni de l'experiència i quan per fer una difusió de l'enfocament que vam adoptar. Sí? L'objectiu 2, el segon objectiu és de fer un seguiment participatiu. I com ja us vaig anticipar, no teníem la possibilitat d'incorporar dins de l'estratègia un pla de seguiment com s'hauria de fer per un pla d'adaptació complet. I, donat les condicions, vam intentar pal·liar aquest dèficit amb una acció de seguiment participatiu d'un tram concret. Com no podíem fer tots els aspectes, vam escollir un tram concret. I a la Tordera va ser una aventura perquè justament el riu va canviar molt, el seu estat va canviar molt i els impactes del temporal Glòria ens van regalar un nou espai natural, una nova llacuna. I doncs, considerades les condicions, hem redirigit l'activitat cap a un seguiment de la ornitologia dels aus que visiten el delta com a indicador molt sòlid, molt bo, però indirecte, de l'estat del riu. I per fer-ho, doncs, gràcies a la col·laboració de l'Ajuntament de Malgrat i el grup naturalista del Montnegre i Tordera, vam poder organitzar una visita ornitològica en el nou espai. I per acompanyar els participants en aquest seguiment participatiu hem fet unes eines online, unes eines en línia, amb un document didàctic sobre quines són les aus que es poden observar. Aquell document inclou 54 espècies i el grup naturalista amb el temps podrà incloure noves espècies que es considerin adients i el formulari per tal que es puguin recollir les observacions i guardar aquesta base de dades per tenir una idea de l'evolució dels estats, dels hàbitats del tram final de la Tordera, del delta, de la llacuna, del tram final. Sí? La visita, la veritat que va anar molt bé. Van vindre 53 participants, ens vam tenir que organitzar entorns perquè les restriccions sanitàries de la pandèmia del Covid-19 ens han obligat a revisar les maneres de fer que es coneixen normalment i encara així
hem aconseguit moltíssim d'interès que es veu reflectit també en els qüestionaris de satisfacció i la veritat que ens fa molta il·lusió que la majoria de les persones que van provar l'eina que vam desenvolupar ens van dir que sí que tenen intenció d'utilitzar-la al futur. Doncs això és una bona notícia i esperem realment que es puguin crear sinergies entre les visites que s'organitzen en el Delta i eines de seguiment i de ciència ciutadana per tal de poder conèixer i monitorar la zona. Sí? L'objectiu 3. També vam organitzar, com us deia, una trobada d'espais de governança per a tota la península ibèrica. Vam identificar 40 iniciatives semblants a la nostra i que treballen la gestió de l'aigua i la innovació en la governança en la gestió de l'aigua i que, òbviament, també tenen molt d'interès de conèixer com poder utilitzar aquestes eines per tal de millorar l'adaptació on l'aigua és un eix vertebrador, òbviament. Doncs de totes aquestes plataformes identificades vam tenir 19 participants i les plataformes han sigut realment interessants. Teníem representació de conques com l'Ebre, el Tajo, Júcar, Segura, Guadalquivir, Tordera, Llobregat i Serpis, aquí falta el Serpis, i organitzacions que treballen més d'una conca, de l'àrea metropolitana, el Moviment de l'Aigua Pública, la Red Andalusa per la Nova Cultura de l'Aigua, la Xarxa per la Nova Cultura de l'Aigua de Catalana, Red Cambrera de Cantàbria i AEMS Rius Convida i la Fundació Nova Cultura de l'Aigua, que tenen una visió ibèrica també, no? A més, altres organitzacions que no són un espai de governança, però que sí que estan molt interessades en conèixer millor les lliçons apreses, les oportunitats i les dificultats als que s'enfronten a aquest tipus d'espai. I doncs vam tenir l'interès de participació de la Diputació de Barcelona, d'una consultoria que es diu Bluegene, iniciatives de divulgació científica com Caminar l'aigua o Aula de l'aigua, i també una organització de Portugal per la memòria històrica i el territori. Doncs realment va ser una jornada molt àmplia i vam també explorar la possibilitat de crear una xarxa, una red ibèrica de plataformes de governança i vam fer una enquesta al final de la jornada per veure què tal l'interès cap a les temàtiques que vam treballar durant la trobada. Doncs és interessant veure que la majoria de les plataformes coneix metodologies com la que vam aplicar nosaltres a la Tordera i al Serpis, coneix la teoria, els principis de la necessitat d'incloure el canvi global a la governança de l'aigua i tots estaven molt interessats en treballar més el tema. I voldrien utilitzar les metodologies com la nostra. De fet, podeu veure que tothom ja coneix les metodologies de diagnosi integrada, que altres amb menys intensitat, però que també. A la mateixa manera, també, doncs, la nostra guia podria ser un producte que pot ser interessant per difondre aquestes metodologies. Sí? També van trobar que una xarxa com aquesta que estem promovent, quins objectius, vam explorar quin objectiu podíem tenir, perquè tots els espais de governança ja estan treballant i existeixen moltes xarxes, doncs volíem explorar una mica si hi havia interès. I la veritat que el resultat ha sigut positiu, perquè realment s'ha valorat la necessitat de l'aprenentatge mutu, de l'intercanvi d'experiència, realment molt útil perquè crea una visió, consolida les experiències i crea una visió sobre l'estat de la qüestió. És important reforçar iniciatives i aquest enxarxament ajuda també que coneixements que es tenen per una banda puguin ser transferits amb més facilitat i experiències d'èxit podrien ser repetides o reforçar altres que estan a punt de desenvolupar-se.
es considera que els espais de governança en general són molt importants per garantir accés a informació relevant, també a la informació de diferent natura, no? Se participa des de diferents perfils de les persones, doncs és molt important que hi hagi espais on tot el coneixement pugui confluir i fer una xarxa podria ajudar a que documentació científica o oficial sigui a l'abast de tothom. I per últim, també es va pensar que, clar, tothom treballem amb pressupostos petits i amb molta càrrega de treball voluntari en les diferents plataformes i doncs la idea també podria ser que per tal de consolidar aquests espais es trobin projectes conjuntament i es fomenti projectes per tal que espais de governança cada dia més estiguin identificats i visibles com a necessitat per a l'adaptació. Sí? Es considera que les accions que es podrien fer són visites presencials. Es considera que això és un enllaç molt important entre les diferents problemàtiques. Per entendre-les a fons, una visita és el millor. Haurem d'esperar el final de la pandèmia i, degut a això, mentrestant, s'ha proposat utilitzar eines digitals com poden ser fòrum en línia, seminaris o trobades com la que estem organitzant ara. I també s'ha valorat que per ara la xarxa podria també fomentar col·laboracions entre organitzacions ciutadanes i universitats, una mica com va fer el Redapta, per incrementar les eines a l'abast, les eines, els coneixements, la qualitat de la proposta s'incrementa molt quan hi ha més coneixements. Doncs el 75% dels participants va considerar que sí que tenia interès i que sí que podria ser una bona idea crear aquesta xarxa ibèrica d'espais de governança per la gestió de l'aigua. Tot un repte. Sí, la jornada va agrair molt, teníem 35 participants en total i sí, les valoracions van ser marcadament positives, com podeu veure, el color blau són les respostes de 5, de muy de acuerdo, i doncs crec que hem tingut una bona base per intentar promoure en el futur la necessitat de la innovació a la governança. Sí? Hem creat doncs, un espai a la web, de manera que puguem continuar també després de la Redapta, i s'ha produït un fòrum que a partir dels pròxims mesos podríem veure com es pot dinamitzar des dels mateixos espais de governança, perquè, òbviament, des del projecte Redapta no es pot que ja s'acaba, però és una eina a disposició de tota la gent que ha participat i tinc confiança de que en el futur trobarem una manera de donar-li vida i de continuar la feina començada. Sí? Conclusions. Doncs, les accions del Redapta han, jo crec, marcadament consolidat els espais de governança existents al Serpis i a la Tordera i els hem implicats en el procés de codisseny, donant visibilitat també a les solucions proposades de cara a les administracions. No obstant, es necessita fomentar encara més el reconeixement, la legitimitat per part de les administracions d'aquest tipus d'espai. De fet, a la Tordera s'està parlant molt de com poder consolidar-ho més i seguir el camí fet. Durant el desenvolupament del projecte també dic que hem viscut situacions molt extremes que ens han demanat molta flexibilitat en quant al projecte mateix, però que entonces hem intentat recollir de la millor manera. Hem organitzat activitats complementàries per compartir informació amb els participants, com poden haver sigut els monogràfics sobre inundació, sobre els cabals ambientals, etc. No obstant, clar, la situació jurídica de la taula ha obstaculitzat que els municipis utilitzessin aquest espai de governança per adreçar els reptes, generar sinergies amb altres actors i debatre les propostes d'actuació que es van fer durant l'emergència de Glòria. Doncs sí que ha servit l'espai de governança per a un procés de codisseny pautat,
però encara l'espai no és madur suficient per tal que es pugui utilitzar per tots els diferents reptes d'adaptació a la conca. No? Doncs encara li falta sortir del projecte, diguem. Li falta un desenvolupament per tal que pugui funcionar com a eina de diàleg en cas d'emergències també. Doncs dir que la ciutadania del Delta s'ha involucrat amb molt d'interès a totes les activitats del projecte, estem realment agraïts i les metodologies utilitzades creiem que sí que han aconseguit fer visibles i tangibles les idees recollides i integrant també criteris científics per tal de preparar-les, debatre i integrar referències. No? El projecte, doncs, ha permès evidenciar la necessitat real de tenir espais de governança per sostenir els processos d'adaptació i també les lliçons apreses ens han ensenyat i posat de relleu les dificultats que tenim per posar a la pràctica. Però des d'un enfocament adaptatiu, les dificultats són reptes i que hem d'abordar en el futur per anar caminant en la bona direcció. Ok, sí? Doncs l'enfocament del procés fomenta l'aprenentatge mutu, l'hem vist que sí, que tothom convé que això és el cas, gràcies a la riquesa dels coneixements dels diferents perfils. No? Hem intentat que el diàleg fos inclusiu i obert. Encara així, alguns sectors no van poder participar amb la mateixa intensitat que altres, com per exemple el sector de la pagesia, que no va poder arribar als horaris a les 5 de la tarda a les nostres convocatòries i per això s'ha fet una sessió específica per a ells, en un horari i en un lloc adient, per poder recollir les seves impressions també. Doncs a vegades s'ha de tenir cura d'adaptar el format a la necessitat de la gent també. Doncs el procés de codisseny va començar amb una visió consensuada, tot va ser en línia amb els objectius estratègics consensuats prèviament. També les mesures estan tots amb un alt grau d'acceptació per tothom. No obstant, hi ha temes irresolts. Això és obvi, perquè un procés de codisseny no pot resoldre problemes d'un territori sencer, no? En totes les direccions, i identifiquem uns temes conflictius que sí que s'hauria de pensar en el futur com abordar. Un, per exemple, és la coexistència del sector agrícola de l'horticultura amb el risc d'inundació. Això és un tema que encara no s'ha resolt. L'altre és poder efectivament garantir uns plans de gestió efectius i pràcticament viables i amb pressupost i amb responsabilitats clares a nivell municipal per tal de poder garantir la conservació dels espais a protegir. I també l'altre tema pendent és la reconversió o compatibilització dels usos del sòl en punts estratègics. Doncs hi ha encara molta feina per fer, però considerem que aquesta és una bona base per començar. Les propostes tenen un full de ruta i invitem doncs a fer un esforç entre tots per continuar a reforçar aquest seguiment de l'estratègia i que no ens oblidem d'intentar fomentar encara més la nostra participació, no solament en el codisseny, sinó també en la implementació. Doncs moltes gràcies, Anabel, per compartir. Aquí teniu les webs de les dues plataformes i allà podeu trobar els documents sencers. Gràcies i ara... Moltes gràcies, Anabel. Fantàstic. Ara m'agradaria completar aquesta xerrada amb unes impressions per part del riu Serpis. En ocasió que hi hagi la Virgínia, jo li volia demanar un poc de compartir amb nosaltres la seva experiència. Doncs, Virgínia. Hola. Hola a tots. Ara sí, et sentim. Doncs m'agradaria que et presentessis a tothom, perquè els participants de la tordera encara no et coneixen. Molt bé. El meu nom és Virgínia, m'escolteu bé, no? Molt bé. Perfecte. Jo he sigut la responsable de la
corresponsable, podem dir, de la implementació del projecte Redapta a la Conca del Serpis. I també soc la secretària de la plataforma del Serpis. Aquest projecte ha sigut un repte per a nosaltres a nivell de plataforma i també a nivell de la gestió del projecte en si. Però com a plataforma, perquè la plataforma del Serpis va néixer fa poc, aleshores no estava molt desenvolupada, no tenia el mapa d'actors desenvolupat i hem tingut que organitzar unes sessions monogràfiques prèvies que era un treball que la taula de la Tordera ja havia fet. Per exemple, nosaltres no havíem definit quins són els reptes de la Conca o quina visió comuna tenim com a plataforma o què no volem que siga la conca del riu Serpis, i quins són els objectius estratègics que volem treballar. Aleshores, ha sigut molt important la transferència de coneixement de la taula de la Tordera a la plataforma del Serpis, perquè hem tingut un poc que posar-nos al dia en totes les coses que vosaltres ja teniu més avançades. Ai, que bé! Molt bé. I a nivell de participació i interès hacia el projecte en el Serpis, com va anar? Els vostres participants van interessar-se? Sí, la veritat que sí, és el que dic, que el projecte Redapta ha estat si vols parlar en castellà també pot ser. Vaig intentar parlar en valencià. Vaig a fer l'esforç. Encara que soc de Granada i si dic coses que estan malament dites, me disculpeu. Absolutament. Pense que el projecte Redapta ha sigut molt important per a la plataforma del Serpis perquè ens ha ajudat a desenvolupar-nos com a plataforma. Aleshores, ara jo pense que les administracions ens consideren com un espai legítim i com un interlocutor per a tota la conca. I això pense que és un aspecte molt positiu que té molt interès a nivell de la pròpia plataforma. El nivell de participació ha sigut un poquet inferior que el de la taula. A nivell d'actors, més o menys la meitat, i a nivell també de participació en les activitats, perquè diguem-ne que no estem tan desenvolupats, no tenim encara una adhesió forta a la plataforma. És per això que el projecte ha sigut molt positiu. Això en quant al nivell de participació. Sí, estava curiosa perquè nosaltres vam viure la temporal Glòria amb molta intensitat. I a vosaltres, com va impactar la pandèmia i el temporal a la implementació del vostre procés a la Conca? En el primer taller, que va ser que van a començar a definir les propostes de mesures d'adaptació, van tindre un nombre de participants molt alt. En canvi, el taller 2 es va desenvolupar el 12 de març, 2 dies abans de l'estat d'alarma. I això, com ja existia un port, un poquet que la gent no sabia molt bé, van tindre una participació més baixa. I després d'això, totes les activitats han sigut virtuals. Aleshores, ens ha afectat la pandèmia en això perquè hi ha persones que són majors i no tenen tampoc molta habilitat amb el Zoom o l'Skype i això. Aleshores, les reunions virtuals han estat molt limitades per a la gent més major, diguem. El temporal Glòria ha tingut un efecte molt gran també a la conca del Serpis, principalment a la costa, al litoral, perquè van tindre unes zones altíssimes i es van afectar molt els passejos marítims. I, de fet, hi ha un ajuntament que ha decidit no reconstruir una altra vegada el passeig. Això és molt important. Això és adaptació, perquè pensen que si tenim una altra tempesta d'aquestes característiques, tornaran a gastar els diners per a res. I a nivell del riu,
van tindre molta pluja, però com l'embassament estava a un nivell molt baix, van tindre les comportes tancades. Aleshores, va arribar un moment que l'embassament va superar el 100% de la seva capacitat i es va produir una crescuda, diguem, provocada per l'embassament. Van tindre una punta de caudal de més de 300 metres cúbics per segon. I això va ser com una vinguda amb un període de retorn de 25 anys, molt gran, que ha reconfigurat totalment el riu. Aleshores, això va ser molt positiu perquè va llevar moltíssima canya. Aquí tenim un problema amb l'Arundodònax i va reconfigurar els hàbitats de ribera. Van tindre moltes zones noves amb sediment que són molt importants per als peixos i per a la vegetació. Aleshores, diguem-ne, ha fet un reset, no? Una restauració, la veritat, una mica com en el nostre cas, no? El riu. Aleshores, ha sigut molt positiu també perquè el riu ha tingut un caudal prou alt durant tot l'any, perquè com el vessament estava al 100%, han tingut que soltar aigua durant molt de temps fins al 1 d'octubre, quan hem tingut un problema. L'embassament ha tancat completament les comportes i el riu s'ha quedat sec, totalment. I hi ha hagut una mortalitat de peixos altíssima. Una cosa positiva de tot això és que s'ha mobilitzat molt de gent. Hi ha hagut un manifest dels alcaldes i penso que la gent està indignada i hi ha un moviment que pot ser major que el que hi havia abans, no? Perquè la gent havia vist un riu nou, amb vegetació, amb peixos, amb una quantitat d'aigua que no estaven acostumats i de sobte tallar, jo crec que ha despertat un poc... Quina pena, no? Sí. Hem vist en Twitter les fotografies de la mortalitat de peixos i realment era impressionant. I consideres que alguna de les mesures té com una més oportunitat de ser implementada, no? Perquè dius, canvia la sensibilitat de les persones durant el projecte amb els fenòmens naturals, però també participant, no? I doncs, creus que hi ha alguna que té oportunitat de ser implementada més que altres? I quin ha sigut l'interès per part de les administracions de tot aquest moviment en els ELPIs? Penso que gairebé totes les mesures poden ser implementades. Hem tingut una resposta molt positiva de les administracions. De fet, el percentatge de participació al mapa d'actors de l'administració pública és del 29%. Aleshores, gairebé una tercera part dels participants han sigut d'ajuntaments i d'altres tipus d'administracions supramunicipals, regionals i de la Generalitat Valenciana, per exemple. Aleshores, pense que totes les mesures poden ser implementades i poden ser adoptades o incorporades en els plans i programes vigents, però hi ha certes que podrien ser un poquet més complicades o difícils d'implementar. Per exemple, volem que es faci un Consell de Conca on la plataforma pugui participar i el format jurídic per a aquest Consell, això no està molt clar. Això hauríem de treballar com seria la millor formulació d'aquest espai. Això seria un dels aspectes. També demanem... És una mica com dèiem nosaltres, no? Que a nivell jurídic la innovació i la governança és tot un repte per les administracions, no? O sigui que això és el mateix. I una curiositat, els departaments de participació de les diferents autoritats valencianes van participar també? Van demostrar interès? Sí, de fet, la directora general de Participació Ciutadana de la Generalitat Valenciana es va reunir amb nosaltres prèviament i va participar també al taller i estem en contacte amb la directora. Aleshores, això és molt positiu i ens ha brindat l'oportunitat de col·laborar en tot el que siga necessari.
Oh, això és molt bo. I ara, per fer una mala pregunta, hi ha temes que dius això no s'ha resolt? El tema dels cabals, per exemple, volem demanar un cabal ecològic per al riu, perquè és el que diu la llei, però no hi ha una manera de mesurar que el que està eixint de l'embassament o el que eix de l'última infraestructura que hi ha al riu, que és l'assut d'en Carròs, no està clar quin cabal deixen passar. Aleshores, demanem una monitorització dels cabals ecològics, exigim el cabal ecològic, perquè si hi haguera un cabal ecològic de veritat, el riu no estaria sec, perquè el riu Serpis és un riu permanent, no és una riera seca. I és diguem-ne, el punt que volem treballar més ara mateix, demanar una monitorització dels cabals, uns aforaments, el que siga necessari, instal·lació d'algun tipus de sistema que permita comprovar que tenim un cabal ecològic al riu, que es complix. Sí, això també és un problema compartit. Te recordes que en la jornada de taules també es parlava de vegades d'això, que és molt difícil tenir dades monitoritzades per tal de treure conclusions en molts trams de rius. Molt interessant. I doncs res, consideres que en el seu conjunt el procés ha sigut útil per avançar cap a la governança per l'adaptació? I quins són els propers passos, penses tu? Pense que ha sigut molt útil. Ha sigut un any de treball prou intens, perquè hem fet en total 18 esdeveniments, aleshores en total, i als Serpis han sigut 8, pense, 8 o 9. Aleshores, ha sigut molt de treball, ha sigut molt útil per a desenvolupar la plataforma i per a treballar junts en crear un document que hem portat a les administracions i que la majoria han sigut positives, han donat una resposta positiva i estan disposades a portar a terme les propostes de mesures que hem pensat. També pense que ha sigut molt útil en temps de la divulgació dels problemes del riu, de dar a conèixer. Hem fet moltes notes de premsa. Aleshores, el Serpis està de moda. Ja he escoltat això. Som trendy! Perquè estan fent-se moltes coses, és de veritat, que estan fent-se moltes coses últimament en relació al riu, als cabals, a diferents estudis. I pense que hem sentat les bases de crear un espai de diàleg, d'interlocució legítim, que és reconegut per les administracions, que pot treballar altres temes també. Estem molt interessats en l'educació i en la divulgació d'aspectes relacionats amb el riu per a la ciutadania en general. I pense que és un punt de partida per a pensar i treballar junts per al riu. Fantàstic. Doncs amb això jo no tinc més preguntes i obro el micro, diguem, a tots vosaltres si voleu fer comentaris o aclariments, que sigui de la Tordera, que sigui del Serpis, que siguin comentaris generals del projecte, perquè avui realment és l'última trobada en aquest àmbit i ens agradaria molt conèixer una mica les impressions generals, no? Annabel, pots afegir alguna paraula des de l'experiència? O Rafa, des del CFCSIC heu treballat amb l'Isaac Turdelta y aquesta vegada també us heu sumat. Sí, bueno, muchas gracias por las presentaciones. Yo hacía ya un cierto tiempo que me había separado un poco por múltiples cosas, pero me alegra ver que se sigue trabajando, aunque en pequeño comité. Hoy estamos en pequeño comité. Quizás es que juega al Barça dentro de una hora y a lo mejor la gente ya está preparándolo, pero estamos en pequeño comité. Hay una cosa de las dos ponencias, hay una cosa que me llama la atención, más allá de los espacios de gobernanza,
que aquí en La Tordera le hemos dado, bueno, lo venimos diciendo en muchísimos foros desde hace mucho tiempo, y es el hecho del... La verdad es que los espacios estos de gobernanza muchas veces son vistos por las administraciones que tienen, ¿no? Como... Hey, Rafa, te hemos perdido justo los dos conceptos que has dicho. No. Los espacios, pues, si pudieras repetir los conceptos, perdona. Y básicamente hablar del caudal ecológico y comentar que los espacios de gobernanza muchas veces son vistos en nuestro país, sobre todo en nuestro país, como algo muy incipiente, como algo que no va a tener duración por parte de los gobiernos. Y por tanto, algo al que se le presta poca atención. En el tema del caudal ecológico yo creo que es clave, porque, bueno, el SERPIS yo no sabía, evidentemente, esto que has contado, Virginia, pero eso es un delito ecológico, básicamente. Es tomar la necesidad de retener el agua para los usos agrícolas, seguramente, Sí. o para los usos después estacionales, pero yo creo que la Directiva Marco de Agua deja muy claro cuál es el objetivo del gobierno sobre estas cosas. Quizás un punto que estos espacios de gobernanza no toca y que quizás en el futuro deberíais contemplar es de qué manera se pueden introducir o se pueden implementar o promover medidas de carácter más legal para obligar a los gobiernos a actuar según la ley. O sea, ni que decir tiene, no solamente en el tema del delito ecológico por no mantener el caudal ecológico del río. En vuestra región está aplicado el protocolo de gestión integrada del Mediterráneo y está protocolo las interacciones tierra-mar de la Directiva de Planificación Marítima. Y con un río seco sin caudal ecológico, todo esto incumple estas dos normativas también, aparte de la Directiva Marco de Agua. No es el tiempo, porque supongo que ahora estamos en las fases incipientes de creación de espacios de gobernanza, de tablas de cogestión y cosas de estas, pero en un paso hacia el futuro deberemos plantear la necesidad de temas más formales, de temas más de obligar a las administraciones a cumplir con sus obligaciones más medioambientales, ¿no? Entonces, a nivel de prioridades. Yo, la verdad es que alucino cuando en Madrid, en las comisiones en las que a veces participo, se habla siempre de seguir las normativas comunitarias y de acudir a las normativas comunitarias son muy claras a la hora de definir las actividades que se pueden hacer en función de la política medioambiental de la Comunidad Europea. Eso no se cumple en nuestro país y nadie dice nada. Y quizás algún día los espacios estos de gobernanza tendremos que ponernos un poco más serios en el hecho de no solamente de avisar, sino incluso de presentar medidas para que la administración haga lo que tiene que hacer. Sí, así es. Mira, en el Tajo están consiguiendo cosas a base de sentencia de Tribunal Supremo. O sea, que es que las leyes son las que son y las directivas, pero no se cumplen. Tienen que ir al tribunal y sacar una sentencia para que el río tenga agua. ¿Me podrías repetir cuáles son las dos normativas que has dicho? ¿El protocolo de gestión integrada del Mediterráneo? Sí, en el Mediterráneo, por lo cual en esta gestión integrada, en donde sale un río y un río que tiene que tener agua, si no sale agua, el protocolo ya no se cumple, ¿no? Porque a no ser que no haya llovido, el agua no puede estar retenida. Tiene que haber un caudal ecológico mínimo porque eso lo marca la regulación comunitaria. Y la otra es el tema de planificación marítima, porque yo no sé, no conozco vuestra zona y no sé la influencia que tiene el río sobre las cuestiones turísticas del territorio o sobre otras cuestiones de actividades que se hacen en el mar, ¿no? Pero que el río es influente y por lo tanto importante. Y en ese caso, en la Directiva de Planificación Marítima hay unos artículos sobre interacciones tierra-mar que deberían ser consideradas. Si, digamos, en vuestra zona hay actividades turísticas que se resienten por el hecho
de que no baja agua por el río, más allá del tema de la Directiva Marco del Agua, también incumple la Directiva de Planificación Marítima en el sentido de no tener en cuenta las interacciones tierra-mar. Esas dos. Pero seguramente habrá más, o sea, la base de todo es que el caudal ecológico de los ríos debe ser claro, debe estar ligado a los servicios ecosistémicos que presta el río. Sí, así es. Aquí en nuestro caso, por ejemplo, hemos tenido una alta participación de la Cofradía de Pescadores del puerto de Gandía, porque están súper concienciados. Es magnífico ver la alta participación que la cofradía tiene, tanto en actividades que realiza la universidad relacionadas con el medio marino como con la plataforma, porque ellos están súper concienciados de que es importante que el río desemboque en el mar. Por ejemplo, para la pesca de tellina, que depende totalmente del aporte de nutrientes y de sedimentos del río. Y ellos tienen unos datos además que son como de el año que el río desemboca en el mar y lleva agua, tienen una producción altísima. Pero esta producción con el tiempo se ha ido reduciendo porque el río pues, cada vez se ha ido cortando más el agua. Entonces ellos están concienciados totalmente de la conexión del ecosistema fluvial con el ecosistema marino y por supuesto para las playas. Pues sí, estos son dos ejemplos claros. Y luego el atractivo turístico que tiene el río, como Gandía, que depende totalmente del turismo, y también a nivel de la desembocadura el potencial que tiene de turismo ornitológico. Por cierto, ¿el envase este del Service está en la misma comunidad autónoma o es otra comunidad autónoma? ¿Es la misma comunidad autónoma la vuestra? Sí, es la misma comunidad. Es en Alicante vosotros, ¿no? En Alicante, sí. La cuenca del Serquis tiene una parte en Alicante y otra en Valencia. Ah, es Valencia. Sí. Sí, para añadir a lo que estáis diciendo sobre la necesidad esta de poder tener un reconocimiento jurídico y una firmeza en la aplicación, también quería poner en la mesa la dificultad, poner en la mesa por el otro lado, no solamente se trata de administración pública y de implementar la ley, también son los mismos sectores que determinan uso de suelo o los mismos pescadores, ¿no? O los mismos agricultores que determinan un impacto, que fomentan políticas de desarrollo de su sector que eventualmente no son tan adaptativas, ¿no? Entonces yo creo que aparte de tener ese enfoque de arriba para abajo, ¿no? Del castigo cuando no se respetan las cosas, creo que como forma complementaria para poder mejorar, digamos, la situación actual, se deberían involucrar e invertir muchos esfuerzos a trabajar con los sectores. Personalmente, en La Tordera creo que queda mucho trabajo por hacer con el sector agrícola, porque actualmente está a disposición todo un marco conceptual de las soluciones basadas en la naturaleza, que se promueven como alternativa a la obra dura clásica del siglo pasado, que seguimos implementando muchas veces. Y ahí todavía yo creo que faltan sinergias, falta una visión y falta mucho trabajo para que el mismo sector se convenzca que tiene que protegerse hacia los impactos del cambio climático y que esto implicará cambios en la manera de producir, en el modelo empresarial, en el modelo agronómico. O sea que eso implica también cambios bien tremendos a nivel sectorial. No sé qué pensáis vosotros, si los sectores productivos están abiertos o no a esto y cómo podríamos aumentar esta fuerza, ¿no? Porque en los procesos de ecodiseño hemos intentado colaborar el máximo posible, pero es evidente que se necesitan más espacios. ¿Comentario? Ya. Sí. Yo creo que en este punto en concreto es absolutamente necesario que se impliquen más los sociólogos. Por una sencilla razón, porque creo que la sociedad hoy en día no entiende que las cosas van tan deprisa que no tenemos tiempo de adaptarnos a ello. Entonces, lo que mis abuelos para poder reaccionar a algo necesitaban 30 años.
Y ahora aún hay mucha gente que para poder reaccionar a cualquier cosa necesita una década, cuando realmente tenemos que empezar a aprender a reaccionar de un año para otro, porque este es el mundo en el que nos estamos poniendo en la actualidad. Entonces, hay que empezar a pasar el mensaje, yo creo, desde el mundo académico quizás, o desde el mundo de la administración, no lo sé, de que la gente tiene que estar preparada para responder en periodos de tiempo más cortos, ¿no? Y tiene que pensar que las cosas que se hacían de una manera se deben hacer de otras. Ya aquello de que todo se hará siguiendo las tradiciones no existe. Que has comentado antes. Ay, te hemos perdido la última frase otra vez. Y a veces volver otra vez al pasado, ¿no? O sea, me he quedado con una cosa que has dicho, he apuntado, he tomado algunas notas. Una de estas que he apuntado era que los agricultores no sabían vivir con el riesgo de las inundaciones. Bueno, sus abuelos, eso es lo que hacían. Y bueno, en muchas cosas estamos en una sociedad que no sabe responder rápidamente y estamos en una sociedad que está adulterada en el sentido de que estamos siempre sobreprotegidos. Nos hemos adaptado a una sociedad que estamos protegidos por todo. Y la realidad es que el mundo que viene, y la pandemia esta es un ejemplo, nos está enseñando que, bueno, esto de las protecciones hay que tomárselas a una manera, ¿no? Entonces, la primera protección es poder reaccionar a las cosas antes de que te pasen. Y yo creo que, por eso te decía que en los equipos de trabajo de los espacios de gobernanza y tal debería haber sociólogos. Estoy de acuerdo contigo. Un comentario sobre lo de la pagesia, lo de los agricultores. Efectivamente, sus abuelos convivían con inundación, pero no tenían la misma estructura empresarial. Entonces, claro, todo es un gato que se muerde la cola, ¿no? Una agricultura con menos intensidad de inversión en tecnologías, en obras, en instalaciones, pues claro, es menos frágil también, ¿no? O tiene otras dinámicas. Y claro, la agricultura de hoy, en que la idea principal es que se vaya hacia una tecnificación y una hipereficacia, ¿no? de todo el modelo productivo, pues eso implica unas inversiones que a la que la inundación viene, pues tiene un impacto completamente diferente respecto a una estructura más simple o menos tecnificada, ¿no? Entonces, en ese sentido, yo creo que falta un análisis a fondo sectorial con el desarrollo de alternativas técnicas también, innovadoras y que la gente las conozca, porque creo que por ahora hay una visión un poco de querer ver, ¿no? Una contradicción entre naturaleza y producción, cuando en realidad van de la mano, ¿no? Entiende bien lo que... Anabel, sí. Una cosita rápida en esto, que también me parece relevante, solo por ponerlo sobre la mesa, que una cuestión que también muchas veces tienen como muy incorporada a los sectores es que cualquier cambio tiene que venir sufragado por la administración. Yo creo que eso es muy relevante, porque eso es imposible. Entonces hay que poner, y creo que eso es algo que puede surgir de la interacción entre actores diferentes, hay que poner sobre la mesa la necesidad total de que, aunque haya cosas que pueda la administración encargarse o facilitar, hay todo un cambio sectorial que tiene que venir de los propios sectores, fundamentado en el riesgo, por ejemplo, porque al final, si tienen cada año un Gloria, les va a salir más caro que implementar maneras diferentes de agronómicas o de gestionar sus cultivos, ¿no? Y quien dice la agricultura dice otros sectores, ¿no? O sea, creo que eso es un cambio que se necesita hacer y que falta, ¿no? Por parte, ya que estamos hablando de la parte sectorial. O sea, sí que yo siempre he detectado esto de decir,
esto no va conmigo, que lo pague la administración, que me pague las reparaciones, que me pague los cambios, que me pague. Cuando en realidad, obviamente, hay que facilitar que los sectores puedan ser productivos y que ganen dinero para mantenerse, eso es así, pero también tienen que incorporar la necesidad de cambio en este contexto de riesgo, ¿no? Entonces, creo que ahí falta mucho todavía. A ver, sí, mira, esto, entenderlo bien, porque tanto tú como yo, Anabel, tú como yo vivimos en un mundo de seguridad porque somos funcionarios, creo. No, yo no soy funcionaria. Solo tú, Rafa, aquí todos estamos por proyectos. Y vivo dentro de la seguridad, ¿no? Que te da el ser funcionario de momento. Pero es cierto que un modelo empresarial, la empresa, se crea por asumir riesgos, ¿no? Y esa sociedad, que lo que tú has dicho es muy cierto, esa sociedad en la que nos hemos desarrollado en las últimas décadas de un proteccionismo brutal sobre las cosas, hace que los mismos actores de la sociedad no sean capaces de responder rápidamente porque están protegidos y no asumen el riesgo. Si un agricultor no puede pagar un seguro por lo que sea, su modelo de negocio ha de cambiar y ha de buscar otro modelo de negocio que posiblemente lo encontrará, porque sus abuelos lo encontraron, lo podrá encontrar, pero no será una agricultura industrial en una plana inundable, sabiendo que a posteriori alguien le va a venir como la mano invisible y le va a proteger si algo le pasa, que no es el caso ni lo será. Y yo creo que bueno, es lo que hablábamos antes, ¿no? O sea, estos espacios de gobernanza creo que deben estructurarse de una manera muy pluridisciplinar para, en cierta manera, saber educar también a la ciudadanía en los riesgos actuales y los que vienen, que aún a lo mejor serán mayores de los que tenemos ahora. Sin duda. Quería invitar a Laura y Jordi a comentar alguna cosa, si no seas tímidos. El debate da para mucho, Laura. Hola, ¿qué tal? Encantada. Igualmente. Yo ahora mismo tampoco venía más que nada a escucharos sobre todos los resultados que habéis presentado. Estaba muy, muy entusiasmada por conocer la cuenca del Serpis, porque no desconozco completamente toda aquella zona, y luego la Tordera, porque ahora he empezado a trabajar en el FEAP, en uno de los grupos con Sardá. ¡Qué suerte! Sí, la verdad es que sí. Laura, con Rafa, ¿no? Como que un Sardá. ¿Verdad? Solo te ha faltado decir con el señor Sardá, con Rafa. Bueno, claro, es que como siempre te he ido leyendo, para mí eres como alguien muy famoso, ¿no? Ahora, cara a cara ya. Te tengo que decir que la semana pasada tenía una cena en Nueva York con Scarlett Johansson y no pude ir. ¡Ah! ¡Ostras! ¡Uy! Y Laura, una cosita. ¿Y Dime. qué te ha parecido? Explícanos qué te ha parecido. La verdad que me parece súper bien porque me ha gustado mucho todo este proceso participativo y que hayáis tenido también, esta respuesta por parte de la población, ¿no? Porque me parece que los avasallamos en ocasiones a encuestas o así y no tienen un retorno de esta información, ¿no? Y me parece que es fundamental que hayáis hecho pues esta web, el blog, que se puedan ir subiendo las plantillas estas, o sea, me parece muy, muy, muy bonito, la verdad. Y bueno, y ¡Qué encontrar algo tan similar en una cuenca, vale, mediterránea, ¿vale? Pero bueno, que es que son muy, muy, muy iguales por lo que he estado leyendo. Sí, sí, son gemelas, de verdad. Muy bien, no, felicidades, la verdad. Sí, la verdad que se parece mucho y por eso hablábamos siempre sobre lo de las cuencas gemelas, ¿no? Y lo que comentabas ha sido un objetivo dentro del proyecto, dar total transparencia a lo que se ha hecho. Eso pienso que es importante porque hemos creado una página web que la plataforma no tenía y ha servido pues para dar a conocer todo lo que se hace en la plataforma, pero todo lo que se ha hecho en el proyecto, que la gente lo tenga accesible. La transparencia creo que es fundamental, la verdad. Sí, sí, sí. Sí.
Muchas gracias. Os digo que se ha integrado en nuestra conversación Joan Mercader, que es el alcalde de Malgrat de Mar, y quería invitarle también a compartir un momento qué le ha parecido el proyecto Redapta y si considera que invertir en la innovación en la gobernanza para la adaptación a nivel municipal sea una cosa útil y cómo valora todos los esfuerzos que ha invertido en participar activamente al proyecto. Joan, gracias por estar con nosotros. Bueno, gràcies a vosaltres. Bé, m'ha comentat avui la Laia i l'Oliver, no?, que són els que han sigut més actius, no?, dins d'aquest projecte. Doncs això, no?, que la veritat és que des de l'Ajuntament, almenys a Malgrat, i jo crec que tots hem d'anar amb la mateixa línia de finançar tots aquests estudis que puguin ser de recerca, d'investigació, per tal de conèixer encara més com funciona el tema, per exemple, del riu Tordera i que és totalment necessari crear aquest espai de cogovernança, no només a vegades els polítics que ens omplim de paraules, no?, de dir cogovernança, però en realitat els fets després no demostren això, no? I jo crec que és una demostració de que la cogovernança és possible, però que s'ha de realitzar a través d'uns professionals tècnics com vosaltres, no? Nosaltres estem molt contents d'aquest funcionament, per això any rere any hi anem apostant i nosaltres agraïts també de la feina que heu realitzat, de tots els agents que heu implicat, perquè no és gens fàcil, i creiem i seguim apostant, i ho he dit aquí, ho he dit en reunions amb alcaldes, no?, que vam tenir fa poc, que aquesta és la línia i que el que hem de fer és protegir aquesta línia i seguir apostant-hi. Per tant, molt agraïts a tu, Annalís, i a tots els que heu anat participant en aquestes jornades i en aquests projectes, que dia a dia nosaltres, els polítics, n'aprenem molt i és totalment necessari conèixer la vostra opinió. Fantàstic. Moltes gràcies, Joan. Doncs estem arribant al final de la jornada, la veritat. Dir-vos dues coses. Per una banda, aquí el Jordi, desafortunadament, no ha pogut participar activament a la conversa, diu, per problemes tècnics. Ja, és com dèiem abans, no?, amb la Virgínia, que seguim preferint les reunions presencials a molta diferència perquè el calor humà i la facilitat d'expressió es veu molt beneficiada d'estar cara a cara. Encara així, molt feliços que tinguem aquestes eines i que es puguin fer servir. Espero que els documents en la web, la gravació d'aquesta trobada, etc., puguin ajudar a que tothom tingui accés als resultats. I això, dir-vos que estan els documents finals, l'estratègia per reduir la vulnerabilitat de la Tordera i la guia metodològica sobre el procés per fomentar la replicabilitat estan ja disponibles al blog del projecte. I també dir-vos que aquí al xat, encara que som els que som, m'agradaria molt que miréssiu, hi ha un petit formulari per indicar la valoració conjunta del projecte, que si els nostres objectius eren clars, si us ha agradat. Una valoració global del projecte. Us agraïm molt si pugueu picar l'enllaç i dedicar un minut en omplir l'enquesta, que per nosaltres és important. Com tu deies bé, la valoració de tothom és l'única manera per poder corregir i avançar en aquesta feina. Com hem dit en tota la introducció, aquí no hi ha solucions màgiques. Es tracta de sistemes complexos. El que deia Rafa, necessitem més sociòlegs per intentar gestionar tota la part antropològica i emotiva dels espais d'interacció i de diàleg. Tenim molt per aprendre, tant com a ciutadania, tant com a científics, tant com a institucions, per abordar l'adaptació. Jo crec que ha quedat clar que
que estem posant les bases d'un enfocament nou i que necessita ser consolidat i que això desafortunadament va molt lentament, al contrari del que deia Rafa, que realment tenim molta pressa i que els processos són molt lents, però que realment els episodis climàtics no, i que doncs, necessitem fer un canvi cultural per ser més conscients dels riscos i gestionar-los millor. Doncs si voldria invitar a Virginia, Anabel, tothom, si voleu dir alguna cosa, si no, us agraeixo la vostra presència avui i us invito a aprofitar la xarxa que hem creat, perquè també a nivell humà ens hem conegut tothom, doncs jo crec que pot ser una base per desenvolupar noves idees, seguir enxatxant-nos i molt agraïda per tots. Yo, dar las gracias a todos los participantes que ha tenido el proyecto Redapta, porque sin su participación no habría sido posible llevar a cabo este proceso de ecodiseño. Dar las gracias a todos los miembros que se han implicado y también a todas las administraciones que han participado con su feedback y en los diferentes talleres. Y por supuesto dar las gracias a Annelies, porque sin ella no habría sido posible. Ha estado implicada en las dos cuencas y a Anabel y a Paco, que el equipo que hemos trabajado en el proyecto, pero especialmente a ella, ¿no? Que se ha desplazado a la cuenca también y ha conocido a los miembros de la plataforma. Un placer todo mío. Todo el trabajo que hay detrás. Muchas gracias. A ti, Virginia, y a todos vosotros. Home, a mi, ja que està el Joan Mercader aquí i és l'alcalde, dir-li que al CEAP seguim treballant amb el seu territori i el dia 6, tinc que parlar ja amb la Laia definitivament, però el dia 6 anirem al Nou Delta a mapejar el Delta, perquè vam fer una batimetria al juny i ara volem agafar la línia de costa per tindre una estima, és una estima, però una estima de la quantitat de metres cúbics que són nous dintre de l'espai que hi ha a la platja de la Conca i la part sud de la platja de Sabanell. És un tema bastant interessant, bastant interessant. Molt bé. Perfecte, ho seguirem, ho seguirem. Molt bé. Molt bé. Doncs res, Anabel, vols saludar? Crec que està tot dit, agraït de tothom. Sí. Per mi ha sigut un plaer, sí. I res, que a la Conca segueixen passant coses. Això. Estarem atents. Fins aviat, doncs. Noves aventures. Molt bé. Adéu. Gràcies a tothom. Gràcies. Sí.